gent ve m'ha dit que si n'he desescat vespre a la mà quan ha plogut, pots agafar tercianes. Clar, això no té ni peu, però la gent major, la gent ve a hi creia. Després, per exemple, no prendre banys a la mà abans de Sant Cristòfol, perquè surten boins. La dona menstruant, hi ha tanta tabú damunt la dona menstruant, no? No pot fer aioli perquè se tria, no pot demanar jardell, i un d'ells era que no podia tirar-se a la mà quan tenia menstruació perquè si ho fa pot morir. Eren uns tabús o prohibicions més conegudes. També, encara avui en dia, tots posam un brot d'olivera beneït contra els llamps. Contra els llamps hi ha moltíssimes de coses que se feien, se tapaven els miralls perquè els miralls cridaven els llamps. Jo xerrava amb un d'ollo vi i quan l'entrevistava estàvem a la ximenea, que mos esxufàvem la follanya, i quan se va posar a fer llamps, aquesta dona tot d'una de 90 i pico d'anys va pallar foc, perquè el foc crida els llamps, i entre els mariners, així com nosaltres penjam un brot d'olivera beneït en el balcó perquè no mos penyin els llamps, també encara hi ha qualque mariner que du un brot d'olivera beneït a la proa de la barca perquè els llamps no li pegin. Això, la rebellada, ho vaig recollir a Falanich. També, dins el que és el món dels peixos i la bruixeria, també s'empraven. Hi ha una persona que encara era viva, no diré el nom, però tothom la coneix, que embruixava amb butzer de peix. Tothom me'n xerrava. Ell tirava butzer de peix a una casa i deia una oració i se n'anava corrent. Jo pensava que aquesta persona era morta. I un dia dins un bar d'Artà, fa un parell d'anys, vaig demanar als homes vells, que jugaven a cartes, li vaig demanar per Joan tal, que feia això. I m'han dit, sí, és aquell d'allà. El que no va voler xerrar, però vaja,